Benvinguts a una nova edició dels concerts a l'Àtic, el programa musical de Ràdio La Selva i Canal Camp. Habitualment ens agrada dir que és el programa musical del Camp de Tarragona, però avui hauríem d'incloure també les Terres de l'Ebre, si tenim en compte qui ens visita. Ens visiten la reina del Blackjack, o per ser més exactes, 2 dels seus 6 membres. Ells són el Marcel Castellví, benvingut. Bones. I també tenim amb nosaltres el Genís Pena. Hola, hola. I diem Terres de l'Ebre en general. I de moment veiem que es porten prou bé l'estudi, tot i que hauríem de remarcar que un és de Móra la Nova, l'altre de Móra d'Ebre. Com ho porteu, això? Bé, jo crec que ja amb el temps ja ens han fet amics i està tot sanat, saps? Vull dir, no hi ha cap Tot problema. solucionat. Perfecte. Poseu-nos en situació. Qui són la reina del Blackjack o qui sou la reina del Blackjack i quan comença tot plegat? Doncs bé, la reina del Blackjack som 6 tios d'allí de les Terres de l'Ebre. N'hi ha 2 de Móra Nova, un de Móra d'Ebre, un de Flix, un de Gandesa i un de Godall, que Godall ja està molt a lluny, però bueno, també és Terres de l'Ebre. Però també és Terres de l'Ebre. També l'incluïm. I bueno, vam començar, crec que fa ara 2 anys i mig, 3 anys, ajuntant-nos, bueno, jo tenia un altre grup amb el Javi, que és el bateria, coneixia des de sempre el Marcel, el David també, que és el baixista. Vam quedar nosaltres 4, ells ja quedaven de tant en quant per a tocar, un dia em van dir vine tu, prova de cantar, a veure què tal se't dona. I bueno, va funcionar, els primers assaigs ja van sortir cosetes, després es van afegir l'altre Genís i el Gon, que són el teclista i el saxofonista, i bueno, doncs amb aquesta formació vam anar començant a fer els primers concerts per allí i vam veure que a la gent li agradava i vam seguir tirant endavant el projecte. El disc de debut, si no m'equivoco, és del 2014, és aquest Alea i Acta És, que sentim de fons, la cançó que obria aquest disc, el Sentí otra vez. Com comença la producció, com va ser tot plegat? Perquè crec que té algunes anècdotes curioses. Sí, va ser un procés bastant llarg i ara que ja ha passat un any i mirem amb bastant de perspectiva, va ser bonic perquè vam començar gravant-lo a Flix, que tenim allí un petit estudi, vam fer la preproducció allí, després quan ja vam veure que estem preparats vam anar a l'estudi de l'enginyer de so, que és el David Casamitjana, amb un poble de quants habitants eren? De 30 habitants. 30 habitants, una cosa així. Sí, que éreu quasi més el grup que el poble. Sí, tal qual, era nostra. Sí. Vam conquistar Montoliu de Segarra. Teníem una pista de futbol per nosaltres sols, un poble de pedra pràcticament idíl·lic, no? I érem els únics que fèiem vida allí, i a part no, vam gravar el disc i estem molt contents de com va quedar. Un disc produït pel David Casamitjana, no? I que també es va portar, si no m'equivoco, als estudis d'Abbey Road. Sí, tal qual, perquè sí que sembla una mica utòpic, però al final ell els projectes que més el carinyo li tenia i que més confiava, doncs los envia allí a masteritzar-se. Masteritzar-se és com ja està gravat tot, doncs, bueno, aspectes més tècnics, comprimir el so, però clar, vam poder creuar la porta dels mítics Abbey Road a Londres, no? I bueno, ja només dir-ho jo crec que ja impressiona, pues multiplica-ho per 10, no? Per descriure una mica la sensació que vam tenir a l'hora de passar per allí. I fotografiar-se amb algun altre famós, també. Sí, amb un tal Noel Gallagher. Sí, bueno, ja va ser la cirereta del pastís, no? Estàvem caminant per allí dins, ja ens havien avisat que sí que a vegades havia gent, el David Casamitjana, que havia anat moltes vegades, ens va comentar que un cop de casualitat es va trobar amb un dels Pet Shop Boys, però bueno, saps allò que t'ho diuen, no t'acabes de creure, i jo pujant les escales per arribar on estàvem masteritzant, me'l trobo allí mirant Instagram, a Noel Gallagher. I llavors jo em van començar a tremolar les cames, no sabia què fer, vaig anar allí, li vaig preguntar si era Noel Gallagher, claro, era Noel Gallagher, no? I vam estar parlant una mica, intercanviant, no sé, paraules de tot, li vaig explicar una mica què fèiem, ell m'va explicar, no sé, com si fóssim així 2 col·legues, la veritat és que jo me tremolava la veu i després quan va marxar no m'ho podia creure, però sí. No sé, Marcel, també com has viscut tu tot plegat, tota l'evolució del grup, i també explica'ns una mica què sent la gent o què espereu que escolti la gent de la vostra música. De moment tenim aquest disc que podem escoltar, l'Alea i Acta És. Què intenteu transmetre? Bueno, nosaltres intentem transmetre lo que nosaltres hem escoltat sempre, no? De lo que hem escoltat, nosaltres hem fet alguna cosa i ho intentem transmetre, vull dir... Hem escoltat molt d'aquí música espanyola i creiem que és el que ens ha influenciat més, doncs hem tirat més cap aquí. I esperem que a la gent li agradi, que el rock and roll no es perdi mai, i intentem fer això, vull dir, buscar mantenir l'essència esta. Una de les essències precisament del rock and roll és no parar de girar, anar de sala en sala, i bé, aquest últim any així ho heu pogut fer, no només per a casa nostra, sinó també a fora, a Madrid, València. Vam fer una gira tot el 2015, la primera part del 2015,
que bueno, ens va portar això a Saragossa, Múrcia, Alicant, València, Madrid, no sé si em deixo algo, i bueno, va ser una experiència genial, no? És lo típic Per un grup que comença, suposo que és això, no? Sí, sí, l'experiència és algo fora de sèrie perquè bueno, és la furgoneta, no és dormir a uns hotels de merda, tal qual. I bueno, les experiències que he vist van ser, ho hem concentrat tot en un mes i mig o 2 mesos, i bueno, sí, amb els llocs presentàvem a l'FNAC i després tocàvem per la nit i bueno, vam conèixer molta gent, vam fer molts contactes, que era el que volíem, vam veure que la música allí inclús agrada més que a determinades zones d'aquí i bueno, l'experiència és molt satisfactòria. I ara què es deuen preguntar els que us han seguit més aquests mesos? Bueno, ara portem un període així més paradet, perquè la veritat és que l'evolució des del 2012 fins ara va ser molt constant i no vam parar de fer passos cap endavant, i ara sí, diguéssim que estem una mica més introspectius i bueno, aquest estiu el Marcel i jo hem fet una gira bastant amb acústic, tocant molt a prop de casa, que és el que estem fent encara quan toquem ara en directe. I què és el que es podrem escoltar avui? Correcte. I tenim el format bastant fresc, vull dir, això és així. I per l'altra banda, pel que fa amb la resta de la banda, doncs estem tancats una mica a l'estudi, mirant de composar temes nous, veient una mica la línia que hem de continuar i bueno, aquest procés així una mica més interior. I més enllà d'aquestes cançons, i ens acomiadaríem ja aquí, també us podem escoltar versionant alguns grups. Sí, perquè nosaltres escoltem aquesta música i ens agrada molt versionar els que ens agrada. I un dels que mos agrada és el que hem versionat avui, que són los Black Keys. Clar, no sé, creiem que el tema de les versions és una mina de connexió entre el públic i nosaltres, no? És que és el punt comú, diguéssim. Les cançons que són més nostres són nostres, però les cançons que són covers, doncs el públic les pot interpretar igual que nosaltres. Així que ja vam veure els primers directes que les versions tiraven molt, i a part són versions que fem molt nostres, als directes ne fem unes quantes dels Beatles i grups així que la gent pot conèixer però que les versionem totalment, no? Estarem molt atents als vostres projectes futurs, també us recomanem a qui ens esteu escoltant i qui ens esteu veient també a través de Canal Camp, a través de la xarxa, que seguiu la pista d'aquests nois, que segur que trobareu coses interessants, i aquí agraïm avui que hagin estat el grup convidat d'aquesta setmana als concerts a l'Àtic. Moltes gràcies, Marcel, moltes gràcies, Genís. A vosaltres. I fins sempre. Igualment. Fes veure que toca. Fes veure que toca. Està en do o l'afinador? Sí, però marca bé. I després al final podem fer... parar una mica. Sí. Si no ho fem perquè Perfecte. amb l'acústica... No, la millor. Y me olvidaste y ahora me dices hoy quiero bailar. Solo quiero perderte otra vez. Solo quiero ser sincero, verte llorar junto a tu amigo francés. Historias, no hay motivos para darte gloria.
quiero que sepas que entre otras cosas tienes razones para quedarte sola. No solo quiero perderte otra vez. Solo quiero ser sincero, verte llorar junto a tu amigo francés. Jo crec que amb Monàtic invita molt a una festa, no? Jo crec que van molt lligats, així que suposo que música, cervesa, guitarres, no està mal. Jo crec que aniria amb aquesta línia, una festa bastant guapa, bastant cool. Jo? Jo a Monàtic, com que m'agrada molt la música, doncs, també festa, però sobretot algun estudi, no? Un estudi per gravar música i això. Molt, m'agradaria molt.